Avui el Tu denuncies, el síndic de Greuges. Rafael Ribó seurà en aquests bancs per explicar-nos quines són les queixes més freqüents que tenen els catalans. Alessandra Martín, què tal? Molt bé. Com estàs? Molt bé, molt descansada. Comencem nosaltres. És aquest nen petit que ha mort a un hospital com a conseqüència d'una terrible negligència mèdica. Quin ha estat? Doncs l'ha admès al propi Hospital Gregorio Marañón. El nen havia d'alimentar-se via venosa, però l'equip d'infermeria doncs, ho va fer via nasogàstrica. Hem de dir que el nen doncs, era prematur i, per tant, els òrgans no han pogut assimilar l'alimentació per aquesta via. Més coses, anem a desenfadar-nos una mica. Concretament, una xinesa s'ha tancat als lavabos de les seves oficines per protestar, per reivindicar el preu de la vivenda. Quina ha estat la seva vivenda? Doncs és el lavabo de la seva oficina. La mateixa empresa li ha ofert aquest espai gratuïtament doncs, fins que ella pugui trobar un habitatge que s'adecui a les seves necessitats econòmiques. Mig miler de diables per acabar reivindiquen l'ús del foc com a element festiu i tradicional. Sí, estem parlant de la nova normativa europea que pretén prohibir taxativament els correfocs, les revetlles de Sant Joan, les falles. Aquest cap de setmana s'han manifestat colles de tot arreu i el que volen és que el govern intervingui en aquesta nova normativa europea, perquè a partir d'ara tota la gent que vulgui fer un acte d'aquest tipus haurà de demanar un permís especial a la delegació del govern. Volem ser el teu altaveu. Aquesta nit i després de 80 programes, de rebre moltíssimes queixes, també dels catalans, s'asseu amb nosaltres Rafael Ribó, síndic de Greuges. Bona nit, gràcies per estar en directe als nostres estudis. Bona nit i gràcies per l'oportunitat d'explicar-nos. Quines són les principals queixes dels catalans a dia d'avui? La principal és la que es queixa del que podíem anomenar el procediment administratiu. Uh-huh. En paraules molt senzilles, la burocràcia. Clar, i vostès, quan reben aquest tipus de queixes, què és el que fan? Primer hem de saber la versió de l'administració, perquè de vegades l'administració contesta amb altres elements que demostren que l'administració ha actuat correctament. Mm-hmm. Però amb un grapat de situacions té raó la persona que es queixa. Ens toca rigor, argument i demostrar que hi ha una solució que no s'ha fet servir pel problema d'aquella persona i de totes les persones que darrere d'elles poguessin trobar en la mateixa situació. No tenim la coacció que pot tenir doncs, un jutge que fa sentències o quan et detenen pel carrer. Tenim només la força dels arguments. A dia d'avui, senyor Ribó, els arguments segueixen funcionant. Si hi ha una investigació seriosa sobre els fets, si es fa des del síndic que té l'autoritat del Parlament que li dona una independència total, uh-huh. si ens ajuden els mitjans de comunicació, per això he començat agraint que ens ajudeu a divulgar aquesta institució, doncs fas avançar els arguments. Hi ha un telèfon gratuït, que és el 900-124-124, hi ha una adreça que és Passeig Lluís Companys, número 7, uh-huh. o un correu electrònic que és síndic@síndic.cat, que pot fer servir qualsevol persona per adreçar-se al síndic de Greuges. Perquè després vostès això que fan? Ho publiquen? Cada any es publica tot l'informe de l'any anterior. Es pot consultar al web del síndic. Uh-huh. També difonem durant l'any informes monogràfics. Ho duem al Parlament, es discuteix al Parlament i demanem l'ajut. La tercera vegada que li dic i li agraeixo. Dels mitjans de comunicació perquè són un gran aliat nostre per difondre allò que estem fent. Espero que segueixin igual, treballant força i corresponent a tots els catalans. Si nosaltres depèn, li asseguro que sí, i li torno a dir que això és gratuït i que se'ns poden adreçar qualsevol vegada que una administració no hagi satisfet els seus drets. Volem veure les seves fotodenúncies? Doncs aquests són tots els continguts que ens esperen des d'ara i fins les 10. El Parlament de Catalunya ha admès a tràmit una iniciativa popular per abolir les corrides de toros. Així que nosaltres, com sempre, hem sortit al carrer per conèixer l'opinió dels nostres ciutadans. A veure, jo no prohibiria res. Jo penso que els toros és una cosa que forma part de la nostra cultura, ens agradi o no ens agradi, i penso que qui vulgui assistir, que assisteixi, qui no vulgui assistir, que no assisteixi. Sí, jo l'escriuria, no m'agraden gens. És un espectacle que em sembla que no es correspon a un país com el nostre. No ho faria pas. No,
No les prohibiria, no. Al contrari, que n'hi hagi més. Home, sí, més que res, perquè aquí tampoc som cultura de corrides de toros, per tant, tampoc té massa sentit. No les prohibiria. El toro vive para eso. Y bueno, muere, no muere muy dignamente, pero es lo que hay. Ho analitzem avui amb una membre de la plataforma Prou, ella és la Jennifer Berengueras. Bona nit. Bona nit. Això de les corrides de toros, què és? És una festa cultural, una festa tradicional, o bé és un acte totalment per maltractar l'animal? Això de les corrides de toros ha estat una tradició, això no ho negarem mai, però és una tradició bàrbara. És una sèrie de passos específicament pensats per debilitar i torturar l'animal, per trencar-li els músculs, per perforar-li els òrgans interns, i creiem que això en una societat en el segle XXI no té cabuda. Estem demanant que la Llei Catalana de Protecció dels Animals sigui coherent. La Llei Catalana prohibeix maltractar i matar animals en espectacles, però exceptua les corrides de toros. Volem que es retiri aquesta excepció i es consideren els toros igual que es considera un gat o un gos o qualsevol altre animal. Vosaltres precisament heu presentat 180.000 signatures al Parlament de Catalunya. Precisament ells mateixos us han aprovat aquesta iniciativa popular per continuar amb aquesta abolició dels toros a Catalunya. Tu creus que continuarà endavant? Bé, la setmana passada van entrar les signatures validades per l'Institut Català d'Estadística al Parlament. La setmana que ve segurament entrarà ja la proposta a la mesa del Parlament. I ja, a partir de la setmana que ve, pot començar el procés legal i esperem que abans de Nadal ja s'hagi fet sentit comú. Bus, el que estàvem plantejant, veus, per exemple, la societat catalana una mica hipòcrita en aquest sentit de que potser no és una festa nostra i després arriba José Tomás i no hi cap ningú? Estem parlant de 19.000 persones, eh? Ho veurem en dues parts. La primera, la societat catalana hipòcrita, no és només la societat catalana que rebutgi aquest tipus d'espectacles, és generalitzat per tot l'Estat. Llavors, el fenomen José Tomás és l'home pobre, és una pura estratègia de màrqueting que fan servir la indústria taurina per a promoure la tauromàquia o per fer veure que hi ha afició a Catalunya. Temps per una altra trucada molt breu. Bona nit. Hola, bona nit. Amb qui parlem? Amb el Juanjo Bru de Sant Cugat del Vallès. Juanjo, des de Sant Cugat. Molt breu, la teva exposició, sisplau. Home, jo estic a favor de la festa perquè és cultura de Catalunya de fa molts anys. És una festa que porta molts anys instaurada. Però llavors tu avantposes la tradició, la cultura, els drets de l'animal i el veure un animal patir, no? O tu t'agrada veure la sang? No, i tu has d'anar alguna vegada a com matar els porcs? Estem parlant de la matança d'un animal per espectacle, no per necessitat i alimentació dels seres humans. I la casa per tu què és? Ja va abolir moltes coses, per exemple, també com maten o electrocuten els porcs, els mataders, com es diu? Els escorxadors. Els escorxadors, perdó. Els escorxadors com es maten... De fet, hi ha una llei de protecció de l'animal que l'han de matar d'una manera determinada sense fer patir molt en l'animal. Amb un escorxador s'ha d'atordir l'animal perquè estigui inconscient en el moment de la mort. O sigui, s'evita el patiment de la mort. I en una corrida de toros, el patiment de l'animal, la desangració de l'animal, és l'espectacle. Gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres. I nosaltres d'aquest programa seguirem respectant totes les opinions. Gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres. Avui tenim moltíssimes coses. Anem a veure algunes fotodenúncies que ens arriben a td@canalcatala.com, senyora Martín. I aquesta vegada la senyora Martín ha colat una fotodenúncia que jo mateixa he fet. Això, podeu veure, és l'Air China amb una persona. És una persona... Això és a les 8 del matí, després de les corrides, al carrer entren a la plaça de toros, i a un noi li va donar un atac epilèptic. Què va passar? Que l'Air China pensava que anava amb unes copetes, a més, i no era això.